Hola, molt bona vesprada. Figura humana, quasi una retrospectiva. Aquest és el títol de l'exposició que s'ocuparan en el test de magasin avui a Telesafort. Els oferirem aquest espai des d'ací on estem, en la sala Coyalas. Una inauguració de Joan Costa, que s'ha inaugurat ja i que es podrà visitar fins al pròxim dia 15 de juny. El, en aquest cas, en les obres del pintor Gantia, el cos humà és el protagonista. «Figura humana, quasi una retrospectiva». És la proposta que es fa Joan Costa en aquesta exposició que es pot visitar, recordem, fins al 15 de juny, així, en la sala d'exposicions Collalàs de Gandia. Joan, molt bona vesprada. Bona vesprada. Encantat que ens facis aquesta visita guiada personal en aquesta exposició. El títol, «Figura humana, quasi una retrospectiva». Allò de «quasi», eh, per què? perquè és una retrospectiva incompleta i, en certa manera, falsejada. Mm -hmm. Falsejada? Eh, a veure, explica'ns. Perquè la retrospectiva estava incompleta perquè faltava obra de certes èpoques. Mm -hmm. I aquesta obra que faltava de certes èpoques ja ha hagut que tornar-la a pintar. Mm -hmm. Ara, en uns formatos diferents. I s'ha vist que, tal com estaven en un principi, en els anys 80 avui en dia eren incompletes. Eh, es faltava força, es faltava... i n'hi havia que tornar-les a fer um, seguint fidel al, al moment actual. És o sea, una revisitació de, sí. de, mi, de mi mateix. Per això, en el catàleg Roman de la Calle al·ludix al d'aprè. D'aprè sí. vol dir des de, a partir de. En este cas, jo en, en certa època, la primera època, com s'ha perdut l'obra, he tingut que tornar-la a fer. Uh -huh. I llavors és, és moi-même, sí. a partir de mi mateix. És a dir, el que Van Gogh ja va fer. Sí. Clar, I això és tot un repte eh, i haurà sigut tota una experiència, no?, el, el plantejar aquesta exposició sí. en aquest sentit de recuperar aquestes mm. obres. Hi ha hagut eh, que, que recurrir a obra d'amics, a obra de clients i l'obra de la meva pròpia col·lecció. I així i tot hem vist que efectivament hi havia una etapa en què les obres s'havien perdut, que era la, la primera etapa, s'havien sí. perdut per, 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 perquè s'havien destruït a, a voltes per, per <coughs> esdeveniments casuals, com pot ser un incendi d'una uh -huh. casa, etc. I això n'hi havia que recompondre-ho a partir de les fotografies. Sí. I això ha sigut una de les m -m més interessants situacions, perquè resulta que l'obra més antiga és la més, la més nova. Ah. sí. ha sigut fet com aquell que diu l'any passat. Sí, la més recent. Una qüestió, Joan, eh, com sorgís eh, això bé per un encàrrec? És una idea que tu el planteges, el fer aquesta quasi retrospectiva? Pues, per aixir d'un impàs, un impàs vol dir que no vas ni cap avant ni cap arrere. Per a sortir d'un impàs, el millor és fer-te tu mateix un projecte. Mm. I el projecte va ser fer una exposició. I l'exposició vaig veure, pues no n'hi ha obra, pues n'hi haurà que inventar-se-la i recurrir a amics, a clients i el que tinguis tu en el teu propi rebost, en el Clar. rebost. Veiem que, eh, que sí, en aquesta exposició, que recordem fins al pròxim dia 15 de juny es pot visitar la Ciela, a la sala Collales de, de Gandia, hi ha estils diferents. Suposa que en tota la teua llarga trajectòria eh, cada moment ha tingut la seva temporada, no sé, per, influenciada per factors personals, eh, factors eh, pictòrics, eh, per eh, el context d'aquest moment. Hi ha una varietat en quant a estil. Efectivament, hi ha una varietat perquè hi ha una varietat de sensibilitats en cada moment. No hi ha una manera de fer i una manera de sentir que és la, la teua pròpia. Perquè això de la manera pròpia de sentir, jo no crec en això. Ja, ja, ja estem molt evolucionats per a creure. Això era una manera de, de veure les coses en temps de la, moder, de la modernitat. Uh -huh. Però avui en dia, en la transmodernitat o en la postmodernitat, això de la manera de veure i la pròpia originalitat i el propi segell, la tu manera pròpia de fer sí. les coses, no creguem tant. Perquè som nosaltres som un eco de lo que hi ha fora. I per això en el catàleg, la primera frase que enceta el catàleg és una frase de Max Aub que diu la qüestió és saber qui és uno, si uno és uno o los demás, o uno i los demás. I així es veu que jo he sigut uno amb Maple Torp, amb Man Ray, amb Caravaggio, amb Rodin i amb Marcel Duchamp. Mm. Hi ha ecos de tots estos perquè jo i els altres som nosaltres amb el que s'ha vingut abans, amb el que s'ha fet abans. Nosaltres som una construcció des del passat al present. El clar, futur el no. dicem. El futur ja arribarà. El que està clar és que l'ésser humà no és un element aïllat. Està aquesta col·lectivitat que eh, influeix en aquest sentit. Però sí, varietat d'estils, de eh, però Joan, eh, el cos humà és el protagonista sí. en aquesta exposició. Per què el cos humà? Com arriba a aquestes ganes o necessitat de treballar amb el cos humà? Perquè parlem de necessitat. Bé, eh, des del principi de, dels meus treballs, eh, i ja a l'aixida de l'Escola de Belles Arts, eh, bueno, va haver una, un premi que em van donar de la Diputació, era en el tema de figura humana. I la veritat és que la figura humana ha estat sempre constant en la meva pintura, tan directament o a través, a través de fotografies, com està ah, ací, ací està, a través de fotografies. Sí. Aleshores, eh, el tema adequat vaig pensar és de que ser la figura humana mm, i sobre ella. Mm. I això és la raó. I perquè hi ha una constant de la figura humana en tots els nous treballs de tota la meva vida. Eh, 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 tirant un poc la vista enrere, ja que parlem de quasi retrospectiva, eh, Joan, com a artista, eh, com a persona eh, sensible a l'art, estàs satisfet en, en la teva trajectòria, en la teva evolució? Eh, si pogués tirar marxa enrere, eh, canviaries alguna direcció d'algun moment o no? O cada, cada moment té el seu motiu i la seva raó de, de ser? És inútil penedir-se de les coses que no has fet. Ha sigut així, esperar alguna cosa ha sigut així. Probablement, si tinguem oportunitat de refer, però si, tingué, si, si ho referem amb les mateixes condicionants, el resultat serà el mateix. Mm. Hi hauria de canviar les condicionants en aquella. El que ha sigut, ha sigut, i és el que hem d'acceptar. Acceptar-ho per aprofitar-ho. Tu comentaves eh, el tema de fotografia, que també té eh, part important en algunes de les obres que, que veiem, eh, perquè estem parlant de retrats, nus i composicions simbòliques construïdes a partir de fotografies d'artistes rellevants. És a eh, com eh, si tenim exemple, no? En realitat són eh, naturaleses mortes, són sí. bodegons, però són bodegons en presència de la figura, en presència de, del nu, del nu femení o del nu masculí i aquesta presència està feta a través de la fotografia. O sigui, que en realitat és incloure un objecte més, però aquest objecte més és més que un sol objecte, perquè és una altra obra d'art. Mm. Eh? Estic proposant-la o presentant-la a través d'un altre, altre artista i incluint-la en un aparentment tan tradicional eh, subjecte com és el bodegó és donar-li un nou significat no? al, al, al sí, bodegó tradicional. Clar, perquè a més, i tant, perquè a més el significat ve donat a més perquè, per les relacions que pot tindre el significat de la, del bodegó amb, per exemple, la mitologia. Per exemple, Eros i Cupido. Jo he trobat el Cupido, és una figura, és un àngel d'estos, que a lo millor és d'Ignasi Vergara, me pareix que és d'Ignasi Vergara, mentre que la fotografia és de Manrai. O sigui sea que ahir n'hi ha una... És aprofitar l'art antic per abonar donar-li altre vol. Mm. Podem parlar així d'obra de, de transgressora en aquest sentit? Jo no veig res transgressor. Sí. <laughs> per a mi no és transgressor. És es que eh, normalment, eh, en general, la gent Eh, compartiments estancs. Sí. I jo no tinc compartiments estancs. Per a mi, un sant d'Iglésia em representa el mateix problema plàstic de representació i d'assumpció que, que pot ser una, una mitologia o un nuet eh, quasi pornogràfic. Per a mi és el mateix. I això, potser, és el que costa d'entendre. De, perquè estem parlant de, de nus, eh, però estem parlant d'art eh, i el tractament. Per cert, Joan, el, el tamany dels quadres, eh, això ve condicionat, eh, és premeditat o sorgís? Com es planteja aquestes diferències? Perquè hem vist a des, alguns quadres de tamany més reduït, altres més grans. Això com s'ho planteja, en aquest cas, eh, Joan Costa, quan va a treballar la pintura? Pues el, el cas és es que eh, el que així es veu és una influència dels formats de la fotografia i del cartel, del cartelisme. Perquè si jo estigués fent-ho en un estricte academicisme, les figures no, sobre, no sobrepassarien mai el, les mesures de la, de la figura real. Però en el cartelisme i en la fotografia això no es dona. I jo estic tractant el mateix tema a través dels altres, i a través de com ho han aconseguit els altres. De manera que jo m'autoarrogue el dret a fer figuració de mesures més grans que normalment, que usualment, eh, pertanyen al cartelisme. Ah. Eh, Joan, anem un poc als inicis. Eh, has estudiat Belles Arts. Sí. Eh, tu tenies clar des d'un principi eh, que el teu era la pintura o això ha anat eh, mentre un camina per el món de, de l'art ja eh, ha anat encaminant-se cap a la pintura? O com sorgís. Hi ha disparitat d'opinions. Jo crec que no estan mai segur de res, però si parles amb les, les altres persones diuen que sí, que jo estava molt segur que volia ser pintor i, i ho tenia molt clar i que ja era pintador quan era menut. O sigui que potser ells tenen raó. Mm -hmm. Eh, belles Arts. Anem a recordar eh, perquè eh, en aquest cas, tu ja l'has nomenat, en el catàleg, eh, ahí estan paraules, eh, lletres de Roma de la, de la Calle, en aquest catàleg que és eh, crític d'art i exdirector del, del Movim, eh, ja comenta que durant els estudis tu vas estudiar en l'Escola Superior de Belles Arts de Sant Carles de València, el que avui és la, la Universitat Politécnica de, de València, i que ja vaig haver aprofitat des del primer moment eh, tot allò que t'aportaven els, eh, els professors. Vam, que ja se te veia un estudiant, una persona que volia empapar-se de, de tot el que podia replegar en aquest moment. Aquesta és la versió de Roman de la Calle, que és la de fora. La meva és que jo hi sé d'ahir com podia. Intentava provar els cursos, i algo de, no, no ho hauria de fer massa mal quan em van a tolerar que hi sigui, en fin, sí. sí. un estudiant més. I el fet, Joan, d'estar de, de estar ara ocupat entre la sala Coyales de, de, de Gandia, la teva ciutat natal, eh, tu així has, has manpres algun altre projecte, Gandia eh, sap reconèixer, eh, hi ha un poc, no sé si el punt crític o, o com a agraïment, en Gandia es valora el bon treball, la bona pintura, la cultura en general? a mi m'han valorat sempre molt. Jo no puc queixar, sempre. Quizás feia falta aquesta exposició perquè hi ha hagut, eh, en Gandia en concret, jo he fet molt de treball per a les esglésies sí. i a lo millor estava massa l'opinió estava massa decantada cap a un cert treball que per a mi és igual que un altre mm. però no per als altres és una, per als altres és que és un, un treball molt particular, per a mi és el mateix i a lo millor aquesta exposició pot completar la visió sobre el meu treball trenques ahir un poc aquesta etiqueta que tenies en el sentit que acabes de, de dir i això suposa que, que satisfacció absoluta en poder demostrar que Joan Costa és molt més del que la gent pensàvem en aquest tema de tu teu relacionat en, en, obra religiosa, en l'art. Home, molt, molt, més no, però, però fa fa, falta de completar. Falta de completar. Ara, la, la, ja, ja he dit, la, la, pintura religiosa, o sigui, sea, de tema religiós, per a mi, me suposa el mateix, que s'hi feia uns, uns nuets amb Apolo i les muses. I això ja ho dia Caravaggio. No és una invenció de... No és transgressor, això ja ho dia Caravaggio. Li representa el mateix. Pues, si sembla, Joan, eh, anem a abordar ja la recta final d'aquest test de magassí que volem dedicar a aquesta exposició teua, a aquesta quasi retrospectiva amb el Cosuma com a protagonista. Així és que seguim disfrutant d'aquesta exposició que, recordem, fins al pròxim dia 15 de juny es pot visitar a la sala d'exposicions Collades de Gandia. Seguim disfrutant d'aquesta exposició, recordem, en la Sala Collalàs de Gandia, fins al pròxim 15 de juny, figura humana, quasi una retrospectiva. Eh, obres de Joan Costa, pintor gandia, en les quals, en aquestes obres, el cos humà és protagonista. I estem veient, Joan, aquestes dues obres, eh, alguna cosa concreta a dir respecte a aquestes pintures? Aquestes pintures són les últimes que he realitzat. I la veritat són una evocació del tema de Marcel Duchamp, que és eh, Noet baixant una escala. El que passa és que Marcel Duchamp, que és el pare de la postmodernitat, mm -hmm. ja entens el surrealisme, Marcel Duchamp el que fa és una versió cubista o transcubista. I jo he portat el tema a un realisme domèstic de la mar de Casolà. Sí, això la no va dir Casolà. Totalment Casolà, amb tots els eh, bibelots i tot el que i el que no falla en cap de, en cap de casa avui dia que és la televisió funcionant. Mm. Aleshores, que és, eh, eh, amb l'eco de, de Marcel Duchamp el, el tema es transforma en una m, contemplació de com les persones podria dir-se, com les persones vivint cada un la seva bambolla, dins de la seva bambolla vides diferents paral·leles i que estan en contacte, però que no se no se afecten, per exemple, el el espectador és el el punt de vista del pintor que està veient l'obra. Ni ha un personatge que s'en va cap a l'esquerra pujant l'escala. I després està la televisió que té la seva vida pròpia, que ningú l'escolta ni ningú la veu. O sigui, ja són tres àrees de vista i està dins de la cosa domèstica que la tenim tots cada un dins de la casa. Clara. És la màxima expressió de normalitat, de quotidianitat, el, eh, a partir d'aquest cos, cos humà, eh, la és que és un relax total, també, veure la imatge. La televisió funcionant, sí, en programes sí, sí. que no se sap ni què són, ni ens interessa, però està allà. A lo millor està muda, serà sí, <laughs> sí, que no sí. moleste, però té la seva vida pròpia. Sí. Eh, Joan, eh, seguim ja per a rematar, perquè mh, també en aquesta exposició veiem ací retrats. Són retrats i a punts de retrats és una factura molt, eh, molt eh, fresca, molt, molt eh, espontània, mm. sense acabar els fons ni res. Són retrats dels amics i les amigues. Sí, i cada un d'ells correspon al seu nom i, i, han sigut demanats als amics per a poder-los exposar així. I aquest últim és el, és, est, este és el Sorolla. Així com hi ha al·lusions sí. a Marcel Duchamp, hi ha al·lusions a Caravaggio, hi ha al·lusions a Rodin, este és el Sorolla, que és ja pues veus una maternitat totalment d'aquest estil. Mm. També és un quadre d'amic, d'amiga en aquest cas, mm. de matrimoni d'amics. Bueno, Joan Costa, hem de posar el punt final, la veritat és que eh, agrair-te que ens hagis acompanyat en aquesta visita guiada personal eh, de la qual hem disfrutat eh, de valent i també la gent que ens ha acompanyat ha pogut eh, disfrutar I, i anem a recordar que mm, està bé que s'acompanyen però hi ha que vindre sí Ara la Saló les de Gandia fins al pròxim 15 de juny per a disfrutar d'aquesta obra, d'aquesta quasi retrospectiva. Un plaer i moltíssimes gràcies, Joan. El plaer és meu, moltes gràcies. Posem el punt i final, ja saben, l'art. Ens agrada parlar d'art en aquesta ocasió de la mà de Joan Costa, l'artista candidat que ens proposa eh, el cos humà com a protagonista d'aquestes pintures. Així, en la sala Collalàs de Gandia, fins al pròxim 15 de juny.